Molt bona nit, o com dirien a Austràlia, bon dia. Benvinguts al Polo News. Avui comencem mirant què diuen els diaris. Molt interessant. Es pot saber què fas? Aquest és el meu plató. Aquest és el meu Polo News. I aquesta és la meva indignació. Més que indignació, sembla una moto que no arrenca. Però què fas? El xan-xan, aquí, els vaig jo. És que trobo a faltar el Polònia. Per cert, vaig a posar-me una mica de Polònia. Quin acudit més dolent. I hagi pau, podríem presentar-ho a mitges. Jo llegeixo un tros i tu un altre. Està bé, comencem. Gràcies. Continua la polèmica per l'incident entre el rei i Hugo Chávez. Molts creuen que el monarca espanyol va tenir un calentón. Però no és això el que indiquen les imatges, sobretot si les mirem des d'un altre angle. Des d'aquest angle. Vegem les imatges. Vegem-les. Y estoy seguro que toda esta mesa y todos los latinoamericanos seamos respetados hoy y mañana. Tú, un momentito. Dígale lo mismo a él. ¿Por qué no te callas? Por favor, no hagamos diálogo. Han tenido tiempo para plantear su posición. Sí, un momentito. Marta. Mira, si algun dia sóc conseller, espero no ser conseller d'Interior. Seria una llàstima amb l'exterior que tinc. Va, calla. M'encanten els bunyols de va, calla. Després de la manifestació antifeixista de dissabte, que va causar ferides a 22 Mossos, al conseller Saura li estan dient de tot excepte bonic. Concretament, s'acusa el líder d'iniciativa de ser massa permissiu amb alguns col·lectius que són una mica gambarrets. Davant d'aquestes acusacions, el conseller Saura, a diferència dels Mossos, s'ha defensat. No és cert que siguem permissius amb certs col·lectius. Aquesta afirmació no és sostenible. N'està segur, conseller? Absolutament. És a dir, els Mossos han de ser raonables i no actuar mai fins que el risc no sigui absolutament necessari, com per exemple ara, no? No! Perquè després diguin que Joan Saura no cau bé als ocupes. Patètic. La pregunta que em faig jo és: s'haurà fet mal?